Ai, David! A veure, estem molt contents perquè al final és feina de molts anys. Jo porto 7 anys a l'escola i quan vaig arribar hi havia la meitat de xiquets i xiquetes, bueno, xiquetes no hi havia. Ara hi ha 3 equips femenins, l'escola té el doble de xiquets i també després del primer any col·laborant en el Benigànic Club de Futbol, perquè abans érem part del CIA, hem aconseguit 3 ascensos, estem molt contents. Sí, la veritat que molt content perquè ha sigut el meu primer any, però el que diu ell, el treball d'aquests anys passats es noto ara en aquests ascensos dels 3 equips i res, intentar seguir millorant i donar l'enhorabona a la gent que ha estat antes, que ens ho ha deixat també per a seguir això. Va creixent, era una cosa que al principi quan jo vaig començar l'escola no tenia identitat i estava en una crisi econòmica i institucional i els xiquets de Benigànic se n'anaven fora a jugar. I ara ens hem vist que cada vegada més gent dels voltants vol jugar així i els xiquets del poble ja no se'n van fora. A més, ha crescut l'interès de les xiquetes i també aquest any som un referent femení perquè per a ser un poble tan menut tenim 3 equips femenins. La cantera, la veritat que jo crec que estava molt més motivat perquè els juvenils pugen molt en el primer equip. Com pots veure, avui n'hi ha juvenils que van convocats en el primer equip i estem a no res de fer promoció. Això per als juvenils deu ser un halago, que diríem, i intentar que els juvenils vulguin formar part de la primera plantilla i formar els jugadors per a que pugen. No com a lo millor se feia antes, que estava un poc més separat i la gent, pues, el primer equip anava un poc per lliure. A curt plaç, pues, intentar seguir millorant, i que els pròxims anys siguin com ha sigut este, intentant. Sí, el meu company Josep ha dit també que hi ha juvenils convocats, però avui també hi ha un cadete que ja va debutar fa 2 o 3 jornades, ha jugat 10 minuts, i això és, li dona molt bona imatge a l'escola, perquè al final l'objectiu de l'escola sempre ha sigut formar jugadors que vulguin jugar a casa i que puguen sortir al primer equip, i en el CIA no ens passava. Pues la veritat que ha estat un any molt, molt bo, ha estat molt a gust en aquest any així en el Benigànim. En els xiquets, la veritat que tenen un grupet molt, molt interessant, no s'ha perdut cap partit, tant en el juvenil com en l'infantil. Entonces, està sent un any molt divertit i molt a gust. La veritat que sí, molt gust en l'escola i està sent un molt bon any. Pues m'ha trobat sobretot una organització molt bona, a nivell de coordinació estava tot prou ben planificat i els grups estaven pues, prou unificats a les categories. La veritat que hi ha molt bons xiquets, hi ha molt material on treballar i quan hi ha bona matèria prima, l'entrenament, o sea, la feina dels entrenadors és molt més còmoda, és molt més fàcil traure el rendiment a un grup que el que tens que fer a lo millor és unificar i treballar coses com tècniques, que és el que ens agrada, i la part tècnica també, però bueno, pues, hi ha una matèria prima molt bona. Bueno, la veritat que en un principi, com tu bé saps, m'agrada molt el futbol amateur i sempre vinc del futbol amateur i és la meva feina, però vam proposar en la pretemporada d'agarrar l'escola, de m'han dit, mira, que tenim un projecte, considerem un poquet ambiciós perquè volem que els equips pugin a categoria superior, volem que l'escola cresca, i en un principi pues, estava un poc parat, em va dir, no? Un poquet així, que dius, hòstia, què farem? Però vaig pensar, per què no? Si a mi m'agrada el futbol, m'agrada entrenar, al final tampoc canvia molt d'entrenar una matèria a un juvenil, i en el juvenil d'un any ha estat molt a gust, i en l'infantil també ha estat molt còmodo. Bueno, el juvenil és un grup que ja està així a l'escola molt ja fa anys, la veritat que són xavals que físicament són molt forts, que tenien molta il·lusió, que venien de tindre moltes ganes de guanyar una lliga, que han treballat durant tota la temporada, sobretot a nivell d'entrenaments, m'ha trobat en que n'hi ha una implicació molt gran perquè no fallen els entrenaments i tenien una predisposició bona a aprendre i a escoltar. Fuego.
Sí, no, efectivamente, no, una categoría nueva, una complicada categoría y muy contentos porque bueno, hoy hemos hecho los deberes, nos falta un partido para poder acabar y bueno, quién lo iba a decir, no, todos hubiéramos firmado al principio de temporada poder encontrarnos en esta situación y jugarnos lo que es la promoción, ¿no? contra la Font del Carros. Bueno, yo creo que al final el objetivo, haber estado peleando todo el año ahí, muchas fases de la temporada yendo primero, otras yendo segundo, otras yendo tercero, pues siempre teníamos la ilusión de poder intentar ascender. Es verdad que al final al Carcaixent no hemos podido alcanzarlo, ha sido el más regular, los números están ahí, hay que darle la enhorabuena y bueno, luego pues es verdad que somos ahí cuatro equipos, ¿no? Pues como puede ser el Promesa, el Alberic, el Racing de Algemesí y nosotros, ¿no? Que hemos estado ahí peleando y mira, al final pues muy contento, ¿no? Porque es verdad que se nos ha quedado una plantilla corta, hoy como verás hemos sacado tres juveniles y un cadete y bueno, pues hay que ir poquito a poco, ¿no? Como dice el Cholo, ¿no? Son tópicos, ¿no? De poquito a poco, partido a partido y vamos la semana que viene allí a la Font del Carros, que será un partido muy complicado y a tratar de sacar los tres puntos para que nos dé la opción de jugar la promoción. Pues sí, es de veres. Esperem este dia, l'ensomiàvem, perquè degut a tot el que anterior que va passar, este equip pues, va ser el que va agarrar el Benigani, el nostre Benigani tota la vida, i ara, pues, el dia d'avui, hem guanyat el partit, estem a dalt per a poder, i depenent de nosaltres mateix, per a poder entrar en promoció, i el SIA ha baixat a la categoria de segon regional. Més no es pot demanar, damunt de marcar Javi Balbast el segon gol, que el xiquet s'ho mereixia per tot el que ha hagut alrededor d'ell, i la veritat que més puguem dir, estem morts ara dues setmanes o tres setmanes i ara ens trobem en que si la setmana que ve guanyem la Font del Carros, doncs ens clavem en promoció. Doncs pues sí, era un partit especial per el que t'he explicat, per tot el que va passar. Resulta que aquest equip
el va agarrar en el seu moment el consistori de Benigània, pràcticament. Van fer una directiva que ells se la van muntar, va agarrar l'equip un tal Blas, que és el que organitzava tot l'equip i tota la directiva, i la veritat ens van agarrar el número i tot de club, i la veritat pues, era un sentiment que nosaltres teníem avui un poc de revanxisme, perquè la realitat és això. Entonces, pues, era un partit especial per a nosaltres, la veritat que sí. Estem molt contents d'haver aconseguit el que han aconseguit i també estem contents de que aquest equip pues, l'hagin fet nosaltres a baixar de categoria, no pels jugadors, nosaltres pels jugadors, així que ets massa i tot, però el que és per tota la directiva i tot el rotllo que va haver al voltant de tot l'equip, pues, la veritat estem molt contents. Sí, si guanyem a la Font d'en Carròs, juguem la promoció. Vamos, que no ens ho esperàvem perquè han fet diversos partits que han perdut, ho han perdut nosaltres, no? L'oportunitat d'estar allà dalt. Però bueno, les coses han seguit per el camí correcte ara, a l'última hora, i bueno, ens han ajudat els resultats del Sueca, en plan negatiu ells, i nosaltres que hem aprofitat. Perquè ja veus, si haguem guanyat el dia del Canals, pues tindríem ja assegurat ja quasi la promoció. Però bueno, és igual, això, tot és futbol, i anem a viure i disfrutar, que la veritat siga dita, que el més content estic és que xiquets del poble, juvenils, cadetes i gent d'ací van eixint i van incorporant-se al primer equip, que és l'objectiu, que és el que crec que toca. A veure, les relacions, pues, les persones, pues, la cançó de sempre, no tenen cap de galler, no poden a principi ajudar, però bueno, ho suportem conforme siga, i quan vingui l'hora de veritat, que passen pel pleno i aproven els pressupostos, pues, ens donaran el que hem acordat, que la veritat pues, estem contents dins de lo que cap. Però a més d'això, el més content encara que estic és que estem com hem estat tota la vida, així, vestuaris, camp, reguen, de tot. Estem com a que decidim i fem pinya entre tots, que és el que crec que és un futur. Per això, i per xiquets de l'escola que ho vegin, que estan en el Benigània Club de Futbol.